Es veu que en Sebastià, l'amo, feia temps que li buscava un marit en aquesta. I no en trobava cap perquè en volia un que fos ben tanocre i no sapigués res. Res de què? Deixa. Jo li hauria d'haver dit que no al Sebastià, que per força no m'hi casaria. He anat cap a la porta, l'he tancat i altra vegada. Joanet! Ja no et recordes com et vaig salvar de l'aiguat que t'ofegaves en ton pare? Com si encara fos allà dalt, a les muntanyes, tot sol. Ell vol saber qui és per matar-lo. I jo no sé què dir-li. Us ho ha dit Tomàs que el mataria? A una banda el llop mort i a l'altra l'ovella morta. Que aquests dos sí que no van tornar a la vida. I si li expliques tot al Manolí? I com es diuen aquestes coses? Jo no el vull perdre, Tomàs.